Anem a casa a la Cora aquest Nadal, ha de desocupar tot el personal. Si volen brega estem preparats, ens dediquem a desocupar. Allà a casa a la Cora estan cantant, això els veïns va molestant. Ens la porta ben fluixa si és Nadal, si volen garrotades les tindran. Au vinga Cora, tots aneu passant, que fot masses dies que ens va escardant. Sortiu als noticiaris com si res, i estem fins als collons del numeret. Què collons ens voleu vendre? Que tots som amics i una merda. Quin decrèpit discapacitat vol vendre una societat com aquesta, de flabiols? Que no veieu que això és un engany? Anem a casa a la Cora aquest Nadal, a desocupar tot el personal. Si volen brega estem preparats, ens dediquem a desocupar. Allà a casa a la Cora estan cantant, això els veïns està molestant. Aquest Nadal veniu a Barcelona. Anem a casa a la Cora aquest Nadal.